Dormia tranquil·la, quietosament. Més de sobte, com presa d'un mal somni, començà a donar senyals d'agitació. La Mila badà els ulls. Dues espurnes relluïen enmig de la malesa. Dues ninetes de llop cerver estaven clavades en ses carns, lo mateix que agulles roents. Al veure's descobert, la fura s'havia enverdissat i l'ànima esbrotant les romegueres que se li arrapaven i rient sordament amb son estrany riure gutural, anà reculant i desaparegué. Ja no se'l veia enlloc, que encara la Mila, guaitant com ull presa cap a la bardissa, sentia els rebots de son cor sobre el pit i tenia clavades al cervell la vibolla empegant d'aquelles ninetes i la blancor feridora d'aquelles dents